escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb el 2, el 3, el 6 o també potser el 8. Milers d'aventures, somnis i sorpreses tu podràs viure aquí. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Hi ha una escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. El set i els esports. Si a 180 n'hi sumem 54, tindrem un total de... Ah, és l'hora de la gimnàstica. I quines hores! Només a l'infinit se li podia ocórrer. I ara, què li passa? Ja no sap on té les bambes. Bé, per on anava? Confio en que les trobi aviat o se li farà tard. Ara me'n recordo d'un dia que el Set va arribar el primer a l'escola. No és que la puntualitat sigui la seva millor virtut, però aquell dia era especial. Va calçar les bambes i va fer alguns exercicis. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. I 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Bé, semblava que tothom estava a punt. Per altra banda, fer gimnàstica anant d'excursió era molt saludable. Però, per desgràcia, s'apropava una tempesta. I vam ajornar l'excursió fins que fes bo. Mentrestant, faríem la gimnàstica al pati.
Atenció als exercicis. 1, 2, 3 i 4. 1, 2, 3 i 4. 1, 2, 3 i 4. 1 i 2. 1, 2, 3 i 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Un, dos, tres i quatre. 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 El Set no es conformava a quedar-se a l'escola. Però, i la tempesta? No hi havia perill. Estava molt lluny encara. Fet. Fer gimnàstica al camp era molt millor. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis i set. Això és gimnàstica. Podia saltar més que una llagosta. Un nou esportista es va afegir al grup. Tothom al lloc. Preparats? L'últim salt va ser irrepetible. I 7 puixes de regal. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Just tenien la tempesta al damunt. Si almenys trobessin un refugi, es podrien aixoplugar dins del tronc. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis i 7. Una mica estrets. Per fi havien trobat el refugi adequat. I tots dos socarrimats no van parar de córrer fins a arribar a l'escola.
la tempesta va amainar. I com que el temps era esplèndid, vam decidir tots plegats continuar la gimnàstica al camp. Bé, tots menys dos, que s'havien refredat de mala manera. Sí, va ser un refredat ben sonat. Vaja, encara no ha trobat les bambes. I mira que li he dit que sigui endreçat, tot al seu lloc, ben posat. Els apunts de matemàtiques al seu calaix. Efectivament, no hi ha res com ser endreçat. Hi ha una escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb el 2, el 3, el 6 o també potser el 8. Milers d'aventures, somnis i sorpreses tu podràs viure aquí. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Hi ha una escola a prop en un racó del port. Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2.